Benvinguts a Ciutat Vella, 4 barris, amb el seu caràcter i realitats, però també en reptes i dificultats que hem de poder redreçar. La saturació turística que hem patit durant molts anys, l'emergència social i dificultat a l'accés a l'habitatge digne, amb fons voltors que compren edificis sencers i expulsen els seus veïns i veïnes. Ciutat Vella és tot això i també la seva gent, d'orígens i nacionalitats diverses, però tots i totes veïns i veïnes de Ciutat Vella, i entre elles els nostres consellers i conselleres. Aquest 2021 tenim un pressupost rècord per Barcelona i part de la culpa la tenim a Esquerra Republicana. Hem negociat unes partides especials per Ciutat Vella. En concret, 3 milions d'euros per dur a terme els projectes que estaven encallats des de fa anys a Ciutat Vella, com per exemple l'Hivernacle, que en breu començarà la seva restauració. Volem un espai per a les famílies i per jugar els nens i nenes. Els joves i les joves del districte també sortim guanyant. Hem aconseguit la construcció d'un equipament juvenil a l'antiga fàbrica de Can 60, al barri El Raval. La manca d'equipaments juvenils al districte és permanent, però amb això fem una passa endavant. El jovent necessitem espais com aquests i molts més a Ciutat Vella. D'entre les inversions aconseguides per Esquerra Republicana en tenim també en edificis històrics, com en aquest que tinc al darrere, el Borsí. Hem estat al costat dels veïns i de les veïnes a l'hora de recuperar-lo, ja que portava molts anys tancat. Invertirem a la Casa dels Entremesos, en cultura popular, al casc antic, a les finques d'alta complexitat, tant al Raval com a la Barceloneta, i en els locals del Pla Comunitari de la Barceloneta. En total, des d'Esquerra Republicana hem aconseguit més de 3 milions per millorar la vida dels veïns i veïnes de Ciutat Vella. És la nostra feina, el nostre compromís, meu i de tot l'equip de Barcelona Vella.